pouco no futuro. Ah, vale, vale, vale. Porque se não os programas de valor, se quer. Não tenho fotos. E há troços que não há fotos. Olha, o bom fildeador também. Llegirem un tros de l'Evangeli de Sant Lluc que parla d'això, d'aquest fet, doncs, de l'entrada de Jerusalem. En aquest temps, Jesús anava al davant pujant a Jerusalem. Quan era a prop dels pobles de Betfagé i de Betània, a la muntanya de les Oliveres, va enviar dos dels seus deixebles amb aquest encàrrec. Aneu al poble d'aquí davant i entrant hi trobareu un roquet lligat que ningú no hi ha pujat mai. Deslligueu-lo i porteu-lo. Si algú us preguntava per què el deslligueu, responeu que el Senyor l'ha de menester. Els dos que Jesús enviava se n'anaren i ho trobaren tot tal com Jesús els havia dit. Mentre deslligaven el pollí, els amos els digueren: per què els deslligueu? Ells respongueren: el Senyor l'ha de menester. Van portar el roquet a Jesús, el van guarnir tirant-li els mantells a sobre i feren pujar Jesús. A mesura que Jesús avançava, es tenien els mantells pel camí. Quan s'acostava la baixada de la muntanya de les Oliveres, tota la multitud dels seus addictes, plens d'alegria, va començar a lloar Déu a grans crits per tots els prodigis que havien vist, i deia: beneït sigui el rei al qui ve en nom del Senyor, pau al cel i glòria allà dalt. Alguns fariseus que anaven amb la multitud li digueren: mestre, renya els teus seguidors. Ell respongué: us asseguro que si aquests calléssin, cridarien les pedres.
Paraula del Senyor. Doncs ara farem aquest camí, doncs, com si acompanyéssim Jesús, que hem anat al lloc. Thank you.